El diputat de Solidaritat Catalana, Alfons López Tena, va ser fa uns dies a Vilafranca per participar en un sopar tertúlia organitzat pels seus companys de partit a l'Alt Penedès. Una estona abans del sopar, López Tena va visitar la redacció del 3 de 8 i va signar el llibre d'honor. El 3 de 8 Televisió va poder conversar uns minuts amb ell. Explica una miqueta què ha portat Solidaritat Catalana al Parlament. La seva entrada així va ser com un boom. Una miqueta, doncs això, què és el valor afegit? Jo crec que dues coses, sobretot. La primera és el fet que és la primera vegada que un partit que opta per la independència de Catalunya d'una manera clara, directa, immediata, i que el seu programa va al voltant d'aquesta qüestió, entra al Parlament de Catalunya, cosa que no havia passat mai, ni en l'època de la República ni en l'actual. I la segona, el fet que un partit que no respon als paràmetres, a tot allò que s'arrossega des de la transició, és a dir, que no forma part del club, que no forma part de l'establishment i, per tant, no té les mans lligades ni per finançament ni per interessos acumulats durant 32 anys. És a dir, un partit independentista de projecte, no independentista d'horitzó i d'aspiració, i un partit que no té les mans lligades ni li deu res a ningú. Fa referència, ni que no ho digui, a Esquerra Republicana, òbviament, no? Creu vostè que no? Faig referència a tots. Vostè m'ha preguntat al Parlament de Catalunya, faig referència a Convergència i Unió, al Partit Popular, al Partit Socialista, a Iniciativa i a Ciutadans, que són els altres partits. Deia que és l'únic partit que es declara independentista amb les mans. Esquerra, en teoria, també és un partit independentista, no? Bé, jo no estic aquí per criticar a ningú, simplement constato. Esquerra s'ha presentat a les eleccions proposant una reforma de l'Estatut, les anteriors, no la independència. Es va presentar a les eleccions proposant un concert econòmic, no la independència, i donar suport a que el projecte d'aquesta legislatura sigui el de Convergència i Unió, que és un pacte fiscal que no és la independència. No estic dient que es defineixi com a independentista, sinó que la seva política sigui per aconseguir la independència i aconseguir-la ja, no aconseguir-la en un horitzó després d'haver passat no sé quantíssimes estacions en un tren que para totes les estacions. La nostra és, com alguns ens diuen, com a crítica, la independència express. La dels altres és la independència del tren de parada amb totes les estacions a 60 km per hora. Què volem a l'estació? Com volem anar a l'estació d'independència? En TGV, directament, o en tartana? Creu que és un Parlament... En parlava l'altre dia amb una altra persona, covard, o que senzillament no aposta per la independència, o que sí que hi aposta però no s'atreveix a fer-ho? Una miqueta com es veu? No, no és una qüestió del Parlament, és una qüestió de les forces polítiques i del que ha votat el poble de Catalunya al capdavall. És a dir, la gent no ha votat. Els únics partits que es van presentar a les eleccions passades al Parlament amb una proposta i un programa d'independència van ser Solidaritat i Reagrupament. Els altres no ho van fer. I el poble va votar això. Per tant, en fi, si el que volien era tenir un pacte fiscal amb Convergència i Unió, això és el que tenen. Perquè això és el que la gent va votar. Sí, això li anava a dir. Parlava vostè, m'ha fet un símil, la veritat és que m'ha agradat, això del tren. Vull que m'expliqui una miqueta quin seria el full de ruta, no? Aquesta immediatesa. Què ha de fer? Un català que el vegi, no? O l'escolti i digui, molt bé, jo vull la independència immediata, com s'ha de fer això? Doncs miri, el mateix que està fent-se a Escòcia. És que no estem inventant res que no estigui fent-se a tot arreu. El mateix que està fent-se a Escòcia, el mateix que en el seu moment es va fer a Quebec i ara tornen a fer-se a Quebec, o el mateix que a Flandes o a Groenlàndia, per dir ara països de l'entorn occidental i democràtic. És a dir, dues coses. Per una banda, treballar per la independència, si estem ara parlant de persones individuals, per tant, mobilitzar-se, lluitar, associar-se, fer activitats de tota mena, i ahir té tot un amplíssim ventall d'activitats possibles i entitats possibles en les quals col·laborar, i per l'altra, votar a favor de la independència i convèncer a quanta més gent millor que l'única sortida que té Catalunya per ser viable és la independència. Però si el que vota són partits que no li diuen, no li proposen la independència immediata, sinó un horitzó indefinit, i mentrestant a gestionar l'autonomia per aconseguir un millor tracte des d'Espanya, doncs que no es queixi, perquè llavors no vota independència ni vol independència, el que vol és millor tracte dins d'Espanya. Què volem d'Espanya? Anar-nos-en o ser millor tractats? Creu que hi ha un sentiment cada cop més independentista? Una miqueta amb tota la conjuntura econòmica, ara després en parlarem, però del tema dels peatges, que cada cop es fan més públiques els números. Creu vostè que la gent realment s'està posant al cap que ens sortiria més viable anar-nos-en que quedar-se? Jo crec que sí, perquè entre altres coses és que és la pròpia gent la que ha impulsat això, no els partits polítics. En els últims anys els partits es dedicaven a altres coses, al concert, a l'Estatut
hi ha cosetes d'aquesta mena. És la pròpia gent la que s'ha organitzat, i això ho refereixo a les pròpies manifestacions, a tot el procés de les consultes, al marge de les institucions i al marge dels partits tradicionals. Els partits que han fet carrera en aquests 32 anys sobre la base de gestionar l'autonomia no voldran canviar, perquè ja estan acomodats en aquesta situació, ja els hi va bé. Ja els hi va bé tenir un Parlament de fireta, ja els hi va bé tenir un govern que no és més que una metàfora de govern, ja els hi va bé no tenir competències sobre res, ja els hi va bé no tenir responsabilitat sobre res, ja els hi va bé viure així. Per tant, és el propi poble, la pròpia gent la que s'ha de mobilitzar. Falta per això que la gent faci aquest pas a les urnes, que està molt bé les I mobilitats. no només a les urnes, i no només a les urnes. També fa falta que quanta més gent millor opti per la independència de Catalunya com a projecte immediat. I això culmina, evidentment, en un procés polític que es fa a les institucions. Però sense una mobilització popular ampla i continguda i sostinguda en el temps, no assolirem la independència. Fan falta, són dues potes. Com veu una miqueta el paper que està jugant aquí el govern català, Convergència? El govern català vol dir el govern de la Moncloa, no? Perquè allà és on està el govern de Catalunya, no? És que de vegades repetim tant de les mentides a Catalunya que acabem per creure's-les. El govern, jo en això referiria, em fa molta gràcia, quan estàvem organitzant a Òmnium, en l'última temporada, l'última setmana, en la que va ser la crítica de la manifestació en contra de la sentència de l'Estatut, del Tribunal Constitucional, en un moment determinat, una persona que és diputat al Parlament des de l'any 80, porta 32 anys en diputat, que està a la mesa, és el senyor Higini Clotas dels socialistes, en un moment determinat va dir: bé, perquè clar, és que com es pot... Recordi que era quan Montilla, com a president de la Generalitat, volia canviar el lema, canviar el recorregut, volia canviar-ho tot. Llavors va dir, però com no es pot fer cas, com preteneu no fer-ne cas a la primera autoritat de Catalunya? I llavors el representant de l'ESCUP, que era Marc Sanglas, va dir, la primera autoritat de Catalunya és el rei d'Espanya. La segona autoritat de Catalunya és el president del govern espanyol. I així successivament. Per tant, parlem del govern de Catalunya, això està a Madrid. Si el que parlem és d'aquesta mena de delegació regional de quarta fila, quina és la seva posició, la del govern de Convergència i Unió? Qui dia passa any empeny. Tenen problemes de tresoreria i com a conseqüència d'això, com que són incapaços de recuperar res del que Espanya ens roba, com que, ja veu vostè, en any i pic on anar reclamant 200 milions per aquí, 700 per allà, 1.400 per allà, sense obtenir absolutament res, el que fan és acarnissar-se amb els febles. I la seva covardia i la seva incompetència la fan pagar a la gent fent retallades. Està també fent un pacte amb el Partit Popular. Vostè creu que si es distanciés tindria conseqüències negatives, això, amb Espanya, tot i que vostè em diu que el govern català és de Madrid? Bé, en fi, és que això li hauria de preguntar a Convergència i Unió. Tot el que es fa en el Parlament, absolutament tot, ho fa amb el Partit Popular. De tant en tant escenifiquen algun distanciament perquè no quedi tan cru, no? Però tot el que és important, tot ho fan amb el Partit Popular, i així portem any i 4 mesos. És la seva opció, o sigui, és perfectament legítim. El que no és creïble és que, per una banda, diguis vull un nou estatus per Catalunya dintre de l'estat espanyol, i això ho facis de la mà del Partit Popular, que és el partit més anticatalà dels que existeixen a Espanya, i la pugna és forta per a ser el més anticatalà. Doncs ara com ara, el Partit Popular té una mica de cap d'avançada de ser el més anticatalà dels partits espanyols, i amb això és el que està entregat Convergència i Unió, i amb això és el que es dedica el senyor Duran i el senyor Mas a fer-los permanentment d'acords i pactes i enteses. Ja ho ha explicat en una altra ocasió, però m'agradaria que ho digués pel 3 de 8 Televisió. Vostè com solucionaria aquest, sobretot tema del pacte fiscal, m'ha dit abans que no és la independència, tota aquesta conjuntura econòmica, des de Solidaritat, quina és la vostra solució? Però és que, a veure, el pacte fiscal és fals. Això ja estava a l'Estatut. De fet, ara no ja estava a l'Estatut. Ara fa poc es va celebrar el 113è aniversari de la reivindicació del pacte fiscal. Portem 113 anys donant-li voltes a aquesta sínia. Ja us ho va tombar el Tribunal Constitucional amb l'Estatut. Ara és un nou intent simplement per fer bollir-lo ja. Perquè ja el propi Mas reconeix que és impossible aconseguir-ho. Llavors, quin és l'horitzó per al poble de Catalunya? El patiment, les retallades, pagar impostos a nivell de Suècia i rebre serveis públics al servei de Senegal, ser insultats, ser humiliats, ser expoliats permanentment, sense cap més horitzó que aquest? Doncs no m'estranya que llavors diguin que els joves se'n vagin a Londres a servir cafès, perquè és clar, si l'única cosa que els poden oferir a la gent jove és viure en un país expoliat i humiliat i sense poder, doncs aquest és el projecte que té Convergència i Unió, i que se'n vagin a Londres a servir cafès. Què és el que estan proposant ara? Una mena de represa d'allò que ja va fracassar amb l'Estatut. I d'això estem parlant de l'any 2010, no estem parlant de fa 2 anys. Per tant, en què es trobaran? En la mateixa negativa absoluta, en el mateix bloqueig absolut, perquè Espanya ens roba 60 milions d'euros cada dia i vol continuar fent-ho.
I quina és una miqueta la vostra aposta, no? La nostra aposta és la independència. La nostra aposta és, en aquesta matèria, per exemple, i ho vam proposar al Parlament, i Convergència i Unió va votar en contra, i és no ingressi els impostos de la Generalitat de l'Estat. Però no digui que la gent ho faci, que és com el cat de les matrícules. Que ho faci la gent i ja s'apanyaran. No, faci-ho vostè, com a Generalitat, com a Parlament. Les retencions d'IRPF, les cotitzacions a la Seguretat Social, l'IVA de la Generalitat, que és la primera empresa, i del Parlament, de diputats, de funcionaris, dels càrrecs, de treballadors, no els ingressi la gent espanyola, que dix-los. Assumeixi aquesta responsabilitat. I va votar en contra. Vostè per què creu que va votar en contra? Una miqueta tornem a l'inici, no? Perquè estava en contra. Això anava a dir, no? Com vol que interpreti que un partit voti en contra una proposta? Perquè està en contra. És el que anàvem a l'inici, no? No per por, sinó perquè realment està en contra. En un tema que no té la mateixa importància, quan el portaveu del govern de la Generalitat, el senyor Homs, en un exercici de cinisme inadmissible, va queixar-se, com a tal portaveu de la Generalitat, de que la gent no posava prou el CAT en les matrícules, ho van proposar al Parlament. Posin el CAT en les matrícules dels cotxes oficials, dels Mossos d'Esquadra, en tot el parc mòbil de la Generalitat, i van votar en contra. Convergència i Unió va votar en contra de fer això, i evidentment no ho fa. Per tant, nosaltres què faríem? El que s'ha fet a Escòcia, obrir un procés d'independència des del qual ja s'han acabat els tractes amb Espanya, s'han acabat els diàlegs, s'han acabat anar a demanar almoina perquè es tornin allò que és nostre. A partir d'aquí s'obre un procés internacional, els suports internacionals, si els espanyols això s'ho prenen d'una manera, diguem-ne, civilitzada, parlem-ne, si no s'ho prenen d'una manera civilitzada, doncs tractem-los de la mateixa manera. Per tant, si ells volen fer mal als nostres interessos, fem nosaltres mals als seus interessos i, en conseqüència, arribem a una declaració o bé parlamentària o bé referendària en funció de quines siguin les circumstàncies, pel qual sigui o bé el poble de Catalunya o bé els seus representants democràticament elegits qui declaren la independència de Catalunya a l'acabar el procés pel qual aquest estat estigui consolidat i reconegut per la comunitat internacional, que vol dir, bàsicament, pels Estats Units d'Amèrica i per Alemanya. Parlàvem abans de les mobilitzacions ciutadanes, no? Una d'aquestes últimes que està encara latent és dels peatges. Suposo, evidentment, Solidaritat Catalana s'hi mostra a favor. Recordin-nos una mica els quatre números, no? Perquè la gent quan l'escolti... Bé, els quatre números no els porto aquí, li parlo de memòria, però els quatre números vol dir el següent. Aquí fa molts anys vol dir les primeres, quan encara existia la dictadura de Franco, es van fer una sèrie d'autopistes de peatge. Durant aquests 40 anys, els últims de la dictadura i els de l'actual règim, el que s'ha fet és amb els diners que s'han obtingut a Catalunya d'impostos. Espanya ha fet autovies gratuïtes a Espanya i a Catalunya res. I el resultat és que aquí l'única cosa que tenim són autopistes de peatge. Però això se l'afegeix una altra cosa. I és una empresa parasitària que s'anomena Abertis, que és filial de la Caixa i que en el seu Consell d'Administració ha col·locat a pràcticament tots els responsables consellers de la Generalitat de Convergència durant tots aquests anys, en el que ha anat rebent pròrrogues d'aquestes concessions. De forma que els peatges a Catalunya ja han pagat, segons els trams, 30 vegades, 40 vegades, 50 vegades, allò que es va determinar com a preu per fer aquella obra pública fa 30 o fa 40 anys. Els peatges no estan perquè una empresa tingui beneficis indefinits, estan per pagar el cost de la construcció, inclòs el benefici empresarial. I això és el que està a la llei, i aquesta llei és la que ara tornem a presentar al Parlament de Catalunya a efectes de que quedi clar això i que, en conseqüència, no hi ha que s'acabin els peatges, sinó que Abertis torni tot allò que ha cobrat irregularment incomplint les concessions i fer impossible noves pròrrogues que ja estaven preparant-se. Fer-se càrrec del dèficit de les autopistes de Madrid a canvi d'allargar els peatges a Catalunya. Aquí voldria arribar jo, no? Que més els diners no és que no vagin a mantenir les nostres carreteres, sinó que més van a pagar altres... Van a altres coses, és a dir, miri que n'hi ha una dada que és bastant esfereïdora. A Catalunya n'hi ha 700 quilòmetres, també rodons, d'autopistes de peatge, i a França n'hi ha 7.000. Doncs el benefici de les empreses que gestionen aquests peatges a Catalunya, que és Abertis, que és la Caixa, és 700 quilòmetres, és el mateix que el que obtenen a França per 7.000 quilòmetres. Aquí estem pagant 10 vegades més que a França per peatges i, a més, aquí la pretensió és la de continuar per part d'Abertis i per això Macià Alavedra, per això Francesc Homs, per això Basáñez, per això Miquel Roca, després de tenir un càrrec important i després d'haver decidit des de la pròpia Generalitat que se'ls prorroguen els peatges, a canvi de res,
són premiats estant en el Consell d'Administració d'aquestes empreses. Estem parlant d'això, d'una captació del regulador i de posar l'administració pública al servei d'una empresa privada. Més encara ara quan sembla que la Generalitat ja començarà a fer multes que són absolutament il·legals. És a dir, no pagar una factura privada d'una empresa privada és una reclamació entre particulars com qualsevol altra. Exactament com qualsevol altra. No pot fer la Generalitat, l'administració pública, de cobrador del FRAC i posar el servei administratiu al servei d'una empresa privada perquè cobri les seves factures. Si efectivament, quan comprovem que aquestes multes s'hi envien, llavors tindran una resposta clara, que vol dir denunciar a Fiscalia els responsables polítics de Convergència i Unió que hagin pres aquesta decisió pels delictes que puguin haver cometre posant l'administració pública al servei d'una empresa privada. De moment no coneixem, oi? Multes encara? De moment hi ha rumors, però no n'hem vist cap. Fins ara el que havia fet, també com a Berti les dades les va donant, jo acabo de veure ara, quan venien al tren precisament, que ja han dit que havien tramitat, havien enviat a la Generalitat com prop de 40.000. Feia uns dies eren 4 gats, després eren 12.000, ara ja estem parlant de que la pròpia Berti ja parla de 40.000 persones. Bé, doncs ara com ara no tenim cap multa, sí que en Telenotícies, per exemple, ho han dit, ho han anunciat, però mentre que no les veiem no s'ho creiem, per una raó, perquè en aquest sentit el conseller Puig, Recoder, el propi Mas, el que estan fent és intimidar i posar la por als ciutadans, amenaçant-los amb una multa que saben que és il·legal. I no només nosaltres diem que és il·legal, ho diu el Col·legi d'Advocats de Barcelona, ho diuen els sindicats policials i a tot arreu és així. El que volen és que la gent, evidentment, no faci aquesta campanya. Sí, tingui por, perquè llavors aquells que els col·loquen després en consells d'administració i aquella empresa, que és la Caixa, que els hi financia les campanyes electorals, clar, aquí n'hi ha una cosa que al Parlament, vostè al principi pregunta quina és l'aportació, quina és la novetat, doncs nosaltres parlem clar, i nosaltres al Tribunal del Parlament hem dit quin és el deute que cada un d'aquests partits té amb la Caixa de Pensions. En el cas de Convergència estem parlant de dotzenes de milions d'euros. Doncs no estem acusant que una cosa la faci per l'altra, però la gent té dret a saber que quan fan aquestes actuacions quin és el grau de diners que li deuen a la Caixa i quin és el grau de consellers de la Generalitat que han pres la decisió de prorrogar peatges i després han estat premiats amb un Consell d'Administració, amb una cadira al Consell d'Administració d'Abertis o d'una altra participada de la Caixa. La gent té dret a saber això. I això ho saben perquè Solidaritat Catalana per la Independència està al Parlament. Abans es mantenia en més absolut dels secrets. Ja per acabar, les dues últimes, hem parlat sempre del polític, societat en general. Quin paper ha de fer aquí l'empresariat, no? L'empresariat català, entorn al tema de la independència, no? S'ha de creure que realment ens beneficia el fet, és el que deia, de ser independents. Bé, els beneficia, a més, a mi em crida l'atenció una cosa. Ara, precisament, n'hi ha hagut, a Sud-àfrica n'hi ha hagut una situació semblant en quant a peatges, que es volia establir un peatge en l'autopista principal del país, que connecta Pretoria, Johannesburg i l'aeroport, i no s'ha arribat a fer, entre altres coses perquè els sindicats han fet un dia de vaga general i entre altres coses perquè els empresaris, les cambres de comerç i les organitzacions empresarials han posat el crit al cel oposant-se que hi haguessin peatges amb l'argument que això perjudica les empreses, perjudica els productes i perjudica la seva viabilitat perquè augmenta els costos. Augmenta els costos de transport i, en conseqüència, augmenta el preu i, en conseqüència, els fa menys competitius. Aquí trobem a faltar que els sindicats i els propis empresaris parlen amb aquesta claredat, cosa que fan a Sud-àfrica i, en canvi, a Catalunya no. Els empresaris n'hi ha de tota mena. N'hi ha empresaris que encara viuen pensant que és el mercat espanyol l'important, ja ho estan veient, que no és el cas, n'hi ha un mercat únic europeu, n'hi ha la globalització i, en conseqüència, una empresa que vengui a un mercat que, a més, en fi, no cal subratllar-ho gaire, està en plena davallada i en plena recessió com és el mercat espanyol, és una empresa que no serà viable. Per tant, el que haurien de fer és obrir la ment i adonar-se, a més, d'una altra cosa. Només a Espanya es boicotegen productes per ser catalans. Només a Espanya n'hi ha empreses que es presenten una licitació d'una administració pública, d'una comunitat autònoma, d'un ajuntament o de l'Estat mateix i no són els adjudicataris d'aquell contracte públic perquè és una empresa catalana. Només a Espanya les empreses catalanes són discriminades, en lloc més del món. Per tant, oblidem-nos d'aquest mercat, que a més és un mercat residual, i obrim-nos a allò que ens dona competitivitat i allà on podem treballar en igualtat de condicions amb tothom, sense ser discriminats i sense ser perseguits per ser catalans. Parlava de la greu crisi econòmica, no? S'està parlant d'un possible rescat espanyol. Fins a quin punt això afectaria Catalunya? Beneficiaria, en certa manera, no? Potser és dir-ho molt... Es beneficia. És a dir, de fet, l'autopista del Mediterrani, que és la més antiga, que després va ser ja la de l'Ebre, fins a Saragossa i Bilbao, existeix perquè va ser una imposició del Banc Mundial del Fons Monetari Internacional.
quan va ser la crisi anterior espanyola terminal, el pla d'estabilització i la sol·licitud i la demanda de crèdits internacionals. Una de les condicions que van posar va ser que s'hi fes una autopista des d'Alacant fins a la frontera francesa. Ja la decisió espanyola va ser imposar peatges, amb l'argument de si els catalans quieren autopista que se la paguen. Però la pròpia autopista existeix perquè la va imposar els Estats Units d'Amèrica. Si no, no existiria. Entre aquests 30 i pico anys, l'Estat ha construït a Catalunya 1 quilòmetre de ferrocarril. Quina carretera important ha fet l'Estat a Catalunya en els últims 32 anys? Per no parlar de la dictadura de Franco. Quina? Per tant, ens interessa que quan menys poder, menys capacitat de decisió i menys diners maneguin a Espanya, millor. Per tant, ens interessa que Espanya sigui intervinguda.